Com és ja tradició, el 8 de març els xinetins i els xinetines esperen a les 10 per esmorzar en Germanor. Aquest any a la plaça de la Constitució les mestresses de casa han repartit més de 1.500 coques de verdures. Unes coques que aquest any no eren de cansalada amb l'objectiu de promoure una dieta saludable. Començarem els actes de la Setmana de la Dona en divendres passat amb la presentació del llibre 50 dones del Xinet, la segona edició. I bueno, un èxit rotund, sobretot un èxit perquè les dones, 50 dones més del Xinet, poden alçar la veu, manifestar i compartir-nos la seva història. Moltes diverses les històries, i avui tenim el segon acte multitudinari perquè ahir també van fer-se psicoteràpia i van fer-se algunes poquetes altres, estan preparades altres activitats, però avui és un dia pues, que de tradició se reparteix coca en cansalà, però avui me vaig pensar que com que normalment les persones que venen a recollir les coques quasi bé sempre són de mitjana edat en amunt, pensi que potser seria una bona idea fer les coques en verdures, no? I fomentar l'alimentació saludable. La veritat és que jo encara no les he provat, però tenen una pinta i fan una oloreta bestial. Continuarem amb la tradició, evidentment, sempre que es puga. L'any passat, per desgràcia, no van poder-se celebrar els actes de la Setmana de la Dona, però enguany sí que tenim ja quasi 1.500 coques preparades a punt per a ser repartides, acompanyades d'un traguet de vi que avui sí té el dia fresquet i mos anirà bé, i una botelleta d'aigua perquè vulgui continuar sent un poc més saludable encara. Sobre todo yo la recojo siempre para mi hijo y esta vez pues me la comeré yo una parte, porque al tener verduras siempre será mejor. A mí porque... me gusta más de verdura que de la cansalada, claro. No me gusta a mí. Sí, no, pero está rica la otra, jugosa, pero tiene más grasa. Que a mí esta entonces es una iniciativa interesante. Pues me parece muy bien, perquè resulta que estem en una època que n'hi ha que apoyar molt l'agricultura i els agricultors. I és de categoria que hagi fet, en vez de carn, verdura. Me parece de categoria. Les coques han estat elaborades per forns locals i repartides per les mestresses de casa Tirus al Xinet, que sempre col·laboren en aquest acte. Com no, volia agrair principalment a l'Associació d'Ames de Casa i com no, als tècnics, els tècnics que darrere han fet possible que totes les coques vingueren a temps i a l'Associació d'Ames de Casa que voluntàriament se brinden per a poder repartir i estar avui donant un cop de mà i donant felicitat. Les coques les porten de cada forn que ha volgut participar d'aquest poble i les 1.500 s'han repartit equitativament entre tots. Així és que bueno, doncs és una manera de contribuir al comerç local. Un acte dins de la Setmana de la Dona molt esperat per tots i totes.